I seguim parlant de col·lectius que podem trobar si mirem a la història de Cardedeu 100 anys enrere, en aquest cas 101 anys de cançons. Parlem de la Coral Cardedeuenca, que ha celebrat el seu centenari a través d'actes i concerts com el que veiem ara. Les veus del cor, dirigit per Emilio de la Linde i Manel Ferre, van omplir durant gairebé una hora l'església parroquial de Santa Maria de Cardedeu en el seu concert d'estiu. El programa del concert comptava amb un repertori tècnicament difícil, entre els temes peces contemporànies i populars dels compositors Toldrà, Brutons, Vila, Lauritzen i Fauré. El concert va acabar amb diverses peces del mestre Manel Oltra i va voler ser un petit homenatge al músic mort fa pocs mesos. De cara al curs vinent hi haurà un nou repertori i la visita del cor dels mestres cantaires de l'illa de Mallorca. Un bon intercanvi, que la gent allà ens van tractar molt bé, per tant aquí també els tractarem molt bé i farem un concert de nou aquí a l'església a principis de novembre amb ells i després ja de cara al de Nadal. I la gent ja, això, els intercanvis agrada bastant i ja s'està mirant igual de fer-ne algun altre, per tant, bé, no, d'entrada no es para, vull dir que la cosa funciona i bé.